3 mesos o 4 mesos en van presentar una i el govern la votava en contra, no? Dient que el que no volia hauria un front en contra del govern de les Illes Balears perquè això suposaria un mal rotllo, perquè mos entenguin, no? Però en el discurs del president del dia la Diada de Mallorca va ser molt reivindicatiu i va demanar un millor finançament, cosa que mos va descol·locar una mica, no? I va dir, bueno, a lo millor el president ha canviat d'opinió i tornen a ser aquell partit que era antes que demanava millor finançament pel Consell Insular, que demanava millor finançament pel govern de les Illes Balears, que era un partit reivindicatiu, el partit del president, quan eren el PSM, i avui que són més ja no sabem molt bé si reivindiquen o no reivindiquen, però avui pareix que han tornat en aquest partit reivindicatiu i mos han votat a favor. Aleshores, el Consell Insular avui ha acordat demanar una modificació de la llei dels Consells Insulars perquè doni estabilitat, perquè aquesta llei el que fa és que quan que ara el govern s'endeuta més perquè necessita més recursos, els Consells Insulars se'n beneficien. Però si l'any que ve el govern de les Illes Balears decideix fer un pressupost més restrictiu, el Consell Insular no tindrà dobbers potser per mantenir aquestes infraestructures que està creant el dobbers d'enguany. Volem una llei que doni estabilitat, que puguem programar a 4 anys, que no hagin d'esperar cada any a veure quin pressupost presentarà la comunitat autònoma. Sobretot, que d'una manera per totes arregli el tema de les bestretes, que pensem que és un deute que el govern ha de pagar. I si no, d'aquí un mes el que demanaran serà que el Consell Insular acudeixin als tribunals per tal de reclamar aquestes bestretes.